El SUI tindrà 4 professors i mig menys i el Manel Raspall, 3. Aquesta és la reducció que han d'afrontar els dos centres d'ensenyament de Cardedeu i que els obligarà a modificar algunes de les seves tasques i organització. El curs que ve, tots els centres del Vallès Oriental tindran mig professor menys. Tot i això, Cardedeu també ha tingut una retallada extraordinària. L'única possibilitat que hi havia aquí al SUI i que ens obrien aquesta possibilitat des dels serveis territorials era que no es cobrís alguna reducció de jornada que estigués demanada pel curs vinent. Aleshores, com que això era el que suposava no tocar cap professor del centre, vam optar doncs, perquè un professor de castellà que havia demanat una reducció de mitja jornada de cara al setembre no la cobrís el departament. Aquesta retallada del mig és una retallada extraordinària. Val? Sí que és cert que hem perdut, a més a més, quatre professors més, perquè per una qüestió de població ha anat disminuint el nombre d'alumnes de l'ESO respecte a fa uns anys, a més a més hi ha el CES, per tant doncs ens ho repartim més, i hem perdut dos grups. Llavors, els quatre professors inicials nosaltres ja hi comptàvem perquè perdíem grups, el que no hi comptàvem és amb aquest mig que ha estat extra. Pel que fa al Manel Raspall, havien de quedar-se amb quatre professors menys, però després d'enviar diversos informes al Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya, explicant els motius pels quals necessitaven aquests professors, han aconseguit que aquesta rebaixa es quedi amb només tres, cosa que suposarà eliminar un curs de segon d'ESO i també l'aula d'acollida. Els avantatges de tenir doncs, un grup desdoblat doncs, és una millora per, per a la, l'alumnat, es pot atendre doncs, molt millor. En canvi, és clar, si tens una aula amb 33 alumnes, és molt més difícil treballar la diversitat. Pel que fa a l'aula d'acollida, ara últimament no hi ha alumnat nou, estranger, que, que hagi arribat, però sí que encara hi ha un grup de gent que té una sèrie de dificultats per integrar-se en el funcionament normal de les classes. Aleshores, cal encara que, que vagi funcionant. Bé, es farà fins allà on podem. Els instituts de Cardedeu també s'han sumat a les diverses vagues contra la llei d'educació i possiblement alguns professors s'uniran a la vaga general pendent de les reunions prèvies de l'inici del curs escolar, encara no sap quin tant per cent de participació tindrà. Com a la resta del funcionariat, el sou dels professors es reduirà un 5% i això, evidentment, provoca la queixa per part del sector. No ens sembla just que nosaltres hàgim de pagar una cosa que nosaltres no hem creu. Nosaltres tot aquest estat de crisi del del totxo i de la banca, no, nosaltres no hi, no hi hem entrat. En tot cas, n'hem estat perjudicats val? amb qüestions d'hipoteques, de preus de vivenda, etc. Hem estat uns perjudicats com qualsevols altres. Entenem que s'ha de buscar una solució. No creiem que sigui l'única solució possible. És per això doncs, que d'una banda hi estem en contra. D'altra banda, també som conscients que amb la, amb la situació laboral de molta gent en aquests moments que no treballa i que cada dia hi ha gent que es queda al carrer, en aquest sentit doncs, som uns privilegiats. I per tant doncs, ens podem queixar poquet.